Quan tu ja tens aquesta xispeta a dins que et diu jo em vull dedicar a això, doncs quan després tens l'oportunitat de l'escola on tot el dia estàs estudiant naturals, matemàtiques, literatura, tal, donen aquesta possibilitat de fer teatre i tu passes tan bé i baixes de l'escenari tan feliç, doncs jo crec que sí, que et queda allà alguna coseta i després quan de seguida que tens l'oportunitat, doncs alguna cosa, algun radar es dispara i dius, espera, espera, que jo em va agradar molt, vull seguir per aquí, no? Però sí que és veritat que ara, a dia d'avui, segurament per la tele, per tots els mitjans que hi ha i perquè també s'ha començat a difondre més aquest tipus d'estudis que en el seu moment es consideraven molt alternatius, doncs ara hi ha molta gent que sí que s'hi vol dedicar des de petits, no? I de sobte un dia es crea Teatre Teatre, la primera Oh, és veritat. agrupació, diguem, professional a nivell local, i a la primera obra et diuen, vine, fes un paper. Sí. Bueno, això va ser, jo crec, una mica fruit de Fila Zero, no? La Dolors Vilarasau va muntar aquesta companyia, va crear una obra i un dia se'm va apropar i em va dir, ja és una obra, tres personatges, dos homes, una dona, i voldria que fessis aquest personatge. I clar, jo crec que sempre em passa amb sempre em sorprenen quan arriben propostes. A dia d'avui em segueix sorprenent, no? Perquè un sempre dubta de si ho fa suficientment bé. Tots som molt, els actors, tothom en general, en la seva professió és molt autocrític. Però Jocs de rol realment va ser quan vaig tenir la meva primera frase, que me'n recordo perfectament i que per qualsevol persona és, oh, quina xorrada, això sí, evidentment no Quin guanyaré mai. dilema. Fins després, nois, ens veiem a la festa. Però clar, una persona que mai ha estat a un rodatge d'una pel·li, que es vol dedicar a això, que ha estat un any reprimint les ganes de començar la carrera d'art dramàtic, que ha fet els seus pinets en teatre i tal, de cop i volta, tenir al voltant unes càmeres, un director, un no sé què, i que hagis de dir la frase i vegis la implicació que té dir-la bé, no dir-la bé i tal, doncs és un moment molt especial. Molta gent que considera doncs, els mitjans o la tele doncs, una manera de fer fama ràpida i això també genera una sèrie de frustració per part de gent que espera, ostres, doncs fer una gran sèrie i tal. I hi ha molta feina al darrere, perquè la gent que prepara les coses i tot, doncs també hi ha uns estudis, vull dir, sembla que això és hi-hi, ha-ha i tal, i els horaris que hi ha de gravació són molt durs, per tirar endavant projectes hi ha molta feina al darrere, més ara precisament pel que et deia, i aleshores ha de ser una cosa que la tinguis molt clara, perquè un actor ha d'estar molt, molt obert i molt a flor de pell i ha d'observar i aprendre molt de les emocions. Per tant, jo crec que en aquest sentit la meva formació o la meva professió actoral em va ajudar en aquest sentit a saber observar molt bé el que m'estava passant o el que li estava passant a persones properes i d'aquí treure'n aquestes conclusions o aquest aprenentatge i d'aquí treure aquestes eines per sortir de la tempesta, no?